Bona tarda, Gemma. Sí, està a punt de començar el ple del Consell Adolescent, que ha estat treballant durant aquest curs sobre els trastorns alimentaris. Representació de tots els instituts i instituts d'escola de Santa Perpètua ja s'esperen per explicar tota aquesta feina que han fet. Donem pas ja a la sala de plens, on l'alcaldessa Isabel García presideix aquesta sessió. Bona tarda. Molt bona tarda a tothom i benvinguts i benvingudes aquí a la sala de plens de l'Ajuntament. Vull donar la benvinguda als membres del Consell d'Adolescents Municipal, als representants de l'alumnat de les escoles de Santa Perpètua i dels grups municipals de l'Ajuntament. I vull donar la benvinguda a aquesta sessió d'aquest òrgan de participació del curs escolar 2022-2023. Seguidament, li passo la paraula a la senyora Maria del Mar Salvador, que actua com a secretària del Consell d'Adolescents Municipals, perquè doni lectura al decret de constitució i de nomenament dels membres d'aquest òrgan de participació. Endavant, secretària. Gràcies. Bona tarda. Aquest curs 2022-2023, els adolescents del municipi han decidit treballar els trastorns alimentaris i ho fan a través del Consell d'Adolescents Municipal com a òrgan de participació d'aquest sector de la població. Aquest Consell no disposa encara d'una regulació pròpia i és per això que es considera oportú aplicar provisionalment i per analogia els estatuts del Consell Infantil Municipal. L'article 4 d'aquests estatuts disposa que el ple d'aquest ens estarà integrat pel president, que serà l'alcalde o alcaldessa o regidor en qui delegui, un vicepresident, que serà regidor o regidora anomenat per l'alcaldessa, un regidor o regidora en representació de cada grup municipal i un o dos representants de cada classe de tot primer cicle i segon cicle d'educació secundària obligatòria de cadascun dels centres educatius del municipi. S'han presentat diferents propostes de representació. D'altra banda, també disposen els esmentats estatuts que els membres del ple seran nomenats per l'alcaldia mitjançant decret i que correspon a la presidència nomenar el secretari del Consell. És competència d'aquesta alcaldia l'adopció d'aquesta resolució de conformitat amb l'article 53 del Decret Legislatiu 2/2003 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya. Per tot això resolc, primer, nomenar com a vicepresident del Consell d'Adolescents Municipal el regidor Pere García Gómez. Segon, nomenar com a representants dels grups municipals del ple del Consell d'Adolescents Municipal els següents regidors, regidores o representants com a portaveus dels respectius grups municipals. Pel grup Santa Perpètua en Comú, el senyor Adelino Macías González. Pel grup PSC, el senyor Antonio Egea Corbalán. Pel grup d'Esquerra Republicana, senyora Montserrat Viñallonga Flores. I pel grup de Ciutadans, el senyor Kevin Romero Navas. Tercer, nomenar com a representants dels centres educatius del municipi al Consell d'Adolescents Municipals a les següents persones. Representants de l'escola Tàbor, Pol Mateo Castellvell, Jan Ricard Henry, Alejandro Cuestas Rosique, Sergi Pi Ordóñez, Héctor Lara Villar, Valentín Gabriel Nicolae i Adelina Maria Nicolae. Per representants de l'Institut Rovira Forns, Marta Rodríguez Toro, Noa Recuero Mata, Ian Miranda Roy, Joel Martín Urgell, Omar Amri, Jana Domènech Macià i Agnès Morral Monjo. En representació de l'Institut Escola Santiga, Laona Comte Ricard, Arnau López Baños, Ruth Paredes Román i Raúl Sánchez Ortiz. En representació de l'Institut Estela Ibèrica, Ariadna Redondo Álvaro, Elsa Venegas Ramos, Nil Albiach Cardadó, Reda Ouchi Ibrahim Kobuya, Biel Jalabert Oliver, Maria Plazuelo Triano i Fàtima Drame. En representació del Col·legi Sagrada Família, Carlota Marcinyac Calbó, Adrián Croce Molina, Marc Salsón Ballarino, Niema Amlali Amlala, Lucía González Ortiz, Clara Romero González, Enrique Rubia Torca i Victoria Hernández Garrido. Quart, nomenar secretària al Consell d'Adolescents Municipals, Maria del Mar Salvador Maza. Dir-vos que ahir el senyor Kevin Romero, com a representant del grup municipal Ciutadans, va comunicar que no podria assistir al Consell i s'ha fet un decret pel qual el senyor Juan Suárez Pérez fa la substitució. Moltes gràcies, secretària. I li passo seguidament la paraula al senyor Pere García, regidor d'Educació de l'Ajuntament, perquè ens dirigeixi unes paraules. Endavant, regidor. Moltes gràcies, alcaldessa. Bona tarda. Sigueu molt benvinguts i benvingudes al ple del Consell d'Adolescents Municipal. Em consta que alguns de vosaltres ja heu participat amb el Consell Infantil Municipal
I personalment és una gran satisfacció haver promogut aquest espai on vosaltres, nois i noies, opineu i feu propostes sobre aspectes de la vida de la ciutat que us preocupen. Destacar que us vaig brindar l'oportunitat d'escollir la temàtica a treballar. Sóc conscient que no va ser gens fàcil, però que van utilitzar els consens per escollir-lo. Els trastorns alimentaris. Com a tema a treballar durant el Consell, argumentant que us havíeu trobat persones que ho havien patit o ho pateixen i que us volíeu informar per poder-los ajudar. Sou molt valents. Tanmateix, també heu aprofitat les vostres trobades per escollir un logo que us representa com a Consell d'Adolescents. Aquest logo l'heu escollit després de molts de vosaltres presentéssiu propostes i que finalment vareu escollir per votació. Us felicito per la vostra capacitat de treball, doncs també heu estat capaços de proposar un reglament de règim intern, ajudats pel Nil, la Marina, l'Alba i el Xavier. Així doncs, heu proposat que us agradaria funcionar d'ara endavant. Agraït tant a la Jara com al Jordi la seva presència a les trobades. Ells són qui us representen a nivell nacional. Els estem molt agraïts, ja que gràcies a la seva perseverància vam constituir aquest Consell d'Adolescents. No voldria acabar sense agrair la vostra generositat i el vostre treball, les vostres reflexions i la vostra presència al ple d'avui. Dins aquesta societat de la immediatesa heu estat capaços de dedicar un temps per aportar avui el vostre treball, les vostres preocupacions i les vostres propostes. No vull allargar-me més, tenim ganes d'escoltar-vos. Estic segur que teniu unes bones propostes amb les que de segur podrem tirar endavant una ciutat més acollidora per als que hi vivim i millors persones. Ja per finalitzar, agrairia la col·laboració del professorat que us ha acompanyat, a les famílies que heu estat presents i heu donat suport a aquests nois i noies per a la realització d'aquest treball. I també a tots els professionals que han fet possible la realització un any més del Consell d'Adolescents. Així doncs, espero que n'hagueu tret profit i que en guardeu tan bon record com una bona experiència del vostre pas pel Consell d'Adolescents. Teniu molt a dir, us encoratjo a continuar treballant per Santa Perpètua de Mogoda. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Dir-vos que el Consell és un marc de participació que contribueix a promoure els valors cívics i democràtics de la nostra societat. Vosaltres sou ja el present i el futur de Santa Perpètua. Aquest Consell, a més, té una significació especial, perquè l'adolescència és una etapa complicada, més segurament que d'altres, que estan a cavall entre la infància i la joventut. En aquesta etapa es donen molts canvis de tot tipus, canvis físics i una gran pressió social fruit de l'evolució de la societat en la que vivim i de la sobreexposició de les xarxes socials. Vull que sapigueu que per l'Ajuntament és molt important i molt interessant saber què penseu i quins problemes teniu els adolescents de Santa Perpètua. No és la primera vegada que visiteu la sala de plens de l'Ajuntament. Quan l'heu visitada, amb les vostres escoles, sempre us he dit que de grans seureu en aquestes cadires sent regidors, regidores, alcalde o alcaldessa. En aquesta ocasió heu decidit treballar el vostre, fer aquest treball que heu estat realitzant durant aquests mesos sota el lema de trastorns alimentaris, un tema prou important per a tots els adolescents. Durant tot el procés de treball heu pogut expressar les vostres opinions i fer propostes per millorar la situació en aquest àmbit. Crec, com diu el regidor, que ara el més important és que ens expliqueu el treball que heu realitzat i per això us dono la paraula als representants del Consell. Endavant. Bona tarda, senyora alcaldessa, equip municipal, professorat, familiars, companyes i companys. El meu nom és Biel i estudio a l'Institut Estela Ibèrica. Som els representants del Consell d'Adolescents Municipal, que actualment estem estudiant secundària a diferents centres educatius de Santa Perpètua de Mogoda. Aquests són l'Institut Estela Ibèrica, l'Institut Escola Santiga, l'Institut Rovira Forn, l'Escola Tàbor i al Col·legi Sagrada Família. Nosaltres som la cara visible de tot un equip de treball, el qual el vam començar a dur a terme l'any passat, i aquest curs, a l'octubre, l'hem continuat. Més de 30 joves del municipi ens hem reunit mensualment per parlar i debatre al voltant del nostre centre d'interès.
el qual és un aspecte que ens incombeix directament i del que us en volem és un... que us en volem transmetre les nostres opinions. D'altra banda, destacar que molts de nosaltres vam presentar propostes de logo que representés el Consell d'Adolescents. Van haver-hi una altra participació. Per decidir amb quin logo ens quedàvem, es va votar mitjançant un formulari electrònic. Abans que res, us volem agrair la vostra atenció i disposició per ser avui aquí. És molt important per a nosaltres. Així doncs, estem engrescats de reunir-nos i poder-vos exposar tot el que hem estat treballant al llarg d'aquests mesos. Durant aquest acte us explicarem el tema que hem estat treballant, de quina manera ho hem portat a terme i alguns aspectes interessants a destacar. Finalment, us exposarem algunes propostes de millora que comprenen quatre àmbits indispensables a la nostra vida: l'entorn social, la família, l'entorn escolar i a escala municipal. Per tant, comencem. Bona tarda, jo em dic Agnès i estudio a l'Institut Rovira Fonts. Actualment hi ha estudis que indiquen que a Espanya la prevalença de trastorns alimentaris oscil·la entre el 4,1 i el 6,41% en el cas dels trastorns més comuns. L'anorèxia nerviosa presenta d'un 0,14 al 0,9% i la bulímia del 0,41 al 2,9%. Aquestes dades reflecteixen que aproximadament un de cada 200 joves entre 12 i 14 anys pateix un trastorn de conducta alimentària. Les noies joves són la població més afectada. Tanmateix, els homes, les dones i els menors de 12 anys s'estan fent cada cop més notables en el patiment d'aquest tipus de trastorns. Els trastorns de conducta alimentària apareixen quan el control de pes i l'ingesta d'aliments es converteixen en el medi per obtenir la seguretat emocional i relacional que la persona desitja. Poden presentar sentiment d'incapacitat, dificultat de control de les seves emocions, inseguretat, tendència a evitar reptes o obstacles que la vida li planteja, entre altres. Considerem que és un aspecte molt rellevant per a la societat i que podríem viure a la nostra vida. Per aquest motiu, ens va interessar esbrinar una mica més i proposar possibles solucions per poder millorar aquestes conductes. Bona tarda, jo em dic Arnau i estudio a l'Institut d'Escola Santiga. Tot seguit us explicarem com han anat les trobades durant aquest curs escolar i tot el que hem treballat. A l'iniciar aquest consell ens van reunir al Casal Cívic per rebre l'encàrrec de l'Ajuntament per part del senyor Pere García, regidor d'Educació, que ens va donar l'oportunitat de triar la temàtica d'aquest any. Per aquest motiu vam fer primerament una recollida de les temàtiques que podien ser del nostre interès i finalment on es va decidir amb les votacions les tres propostes de treball que van sorgir van ser els trastorns alimentaris, les guerres o la salut mental. Després de debatre, van decidir que el que més ens interessaven eren els trastorns alimentaris, perquè desafortunadament algun dels nostres companys i companyes s'han trobat amb persones que els pateixen o els han patit i ens volien informar per poder saber com s'ha d'actuar per poder ajudar-los. Aleshores, ens vam adonar que teníem molt poca informació i que volíem ampliar-la. Durant aquesta trobada, ens vam reunir amb la Yara i el Jordi, representants del Consell Nacional dels Infants i Adolescents de Catalunya, on es van explicar en què consisteix aquest consell a nivell de tota Catalunya. I ens van convidar a anar a una de les seves trobades. Cal destacar que tant la Yara com el Jordi també han format part de la majoria de les trobades. Bona tarda, jo em dic Carlota i estudio al Col·legi Sagrada Família. A la segona trobada, que va ser el dijous 1 de desembre, vam comptar amb el suport de la Marina i l'Alba, les quals ens van dinamitzar una activitat sobre el reglament del règim intern.
Per fer-ho, es van crear uns grups reduïts de manera aleatòria i vam debatre sobre què pensaven envers les següents preguntes. Com s'escull els representants? On vam decidir que l'escull el professorat i després els alumnes voten. Quan ens reunim, vam acordar que fos com fins ara, mensualment. Quina responsabilitat tenim com a representants? Vam esmentar que tenim la funció de traspàs a classe del que fem al Consell. Hem de ser constants amb l'assistència i tenir un compromís i dedicació al Consell. Com es decideix el tema a tractar cada curs? Vam arribar al consens que, primerament, havíem de fer propostes i després votar. Per què serveix el Consell? Per donar veu i visibilitat als adolescents del municipi, a partir de les seves idees i inquietuds. Per millorar la qualitat de vida de la ciutadania, proposant solucions a les problemàtiques plantejades. Per generar un espai de debat entre els adolescents del municipi, a partir de les idees proposades. Representar l'opinió dels adolescents del municipi. Aconseguir que el conjunt de la societat adulta valori i prengui en consideració l'opinió i el punt de vista dels i de les adolescents en aspectes relacionats amb la ciutat. En aquesta mateixa sessió, la Jara, en Jordi, la Noa i l'Arnau ens van explicar la seva experiència a la trobada organitzada pel Consell Nacional dels Infants i els Adolescents de Catalunya i les dinàmiques que s'hi van realitzar. Bona tarda, jo em dic Pol i estudio a l'escola Tàbor. La tercera trobada va tenir lloc el dijous 26 de gener i amb el suport del Xavier, l'Alba i el Nil vam acabar de debatre sobre els diferents aspectes del reglament de règim intern que es van acordar durant la segona sessió i on vam tenir l'oportunitat d'expressar-nos i opinar sobre la gestió del Consell d'Adolescents. Les votacions es van fer a través d'unes targetes, on el color verd volia dir que hi estaves d'acord i el color taronja tot el contrari. Seguidament vam fer una dinàmica semblant al Memory, on ens van repartir unes targetes que s'havien de posar cap per avall. L'objectiu era que identifiquéssim els trastorns alimentaris a través del joc i, per fer-ho, havíem d'aixecar dues cartes i llegir-les. Per tant, si consideràvem que la definició era compatible amb el trastorn, les aparellàvem, i si no, continuem llegint fins a trobar el trastorn amb la seva definició. Gràcies a això, vam poder aprendre diversos trastorns i el que signifiquen. Per exemple, ara us podem explicar que l'anorèxia és un trastorn de l'alimentació que es caracteritza per un pes corporal anormalment baix, un gran temor a augmentar de pes i una percepció distorsionada de pes o de la figura. La bulímia són episodis d'afartament que inclouen la sensació de pèrdua de control sobre l'alimentació. Es consumeixen una gran quantitat d'aliments en un temps curt, per després vomitar-ho. El trastorn alimentari compulsiu comporta menjar en excés i sensació de pèrdua de control. Pots menjar amb rapidesa o consumir més aliments, fins i tot quan no tens gana. No expulsant el menjar, ni vomitant, ni amb activitat física. El trastorn de la remugació es basa en la regurgitació repetida dels aliments després de dinar. El menjar torna a la boca sense nàusees i arcades, i pot ser que la regurgitació no sigui intencional. Pot derivar en desnutrició. El trastorn per evitació o restricció de la ingesta d'aliments es basa en evitar el menjar amb determinades característiques, com el color, la textura, evitant els aliments per augmentar de pes. El trastorn de pica es caracteritza per la ingesta persistent de substàncies no nutritives i sense cap valor alimentari, com sorra, guix, paper, encenalls de pintura, cola, entre d'altres. La vigorèxia és una obsessió extrema per augmentar la massa muscular a través d'un exercici intens, dietes desequilibrades i fins i tot el consum de substàncies potencialment nocives. L'ortodèxia és l'obsessió pel consum d'aliments que la persona considera saludables i el rebuig de la ingesta d'aquells que no són considerats com tals des del seu punt de vista. Fan dietes molt restrictives. A la quarta trobada vam tenir el plaer de comptar amb la pediatra, la senyora Dolores Jaramillo, i la referent de benestar emocional del CAP, la senyoreta Carla Doblado. Les dues professionals ens van fer una xerrada informativa sobre els trastorns alimentaris. Així doncs,
podem dir que els trastorns alimentaris són més que un problema amb el menjar. Tal com ens van dir, es defineix com una perspecció d'imatge corporal distorsionada, que afecta especialment més als joves, entre 12 i 14 anys. A més, ens van explicar quins són els tipus més coneguts i freqüents, com ara el trastorn per afartament, l'anorèxia, la bulímia nerviosa, la vigorèxia i l'ortodèxia. També vam aprendre que hi ha uns factors individuals que poden facilitar patir un trastorn de conducta alimentari. I ens van destacar l'autoestima, el perfeccionisme, la inseguretat, la depressió i els ambients familiars destructurats. Malgrat això, vam entendre que també hi ha uns factors de protecció, així com una autoestima controlada, aconseguir un balanç emocional i la necessitat de seguir un estil de vida el més saludable possible. Un dels aspectes més rellevants és el suport de la família i que s'han de vigilar molt els comentaris negatius sobre el cos de l'adolescent. Per exemple, no tindrà el mateix suport un adolescent amb una família que lluiten conjuntament que un altre adolescent amb una família on només rep comentaris despectius sobre el seu cos i no s'interessen pels seus sentiments. Per aquest motiu, volem destacar que el paper de la família és fonamental per al desenvolupament o no del trastorn. Arran d'això, les professionals ens van destacar diferents situacions que indiquen que hem d'estar alerta, com per exemple, quan l'adolescent deixa de sortir amb els amics o les amigues per fer exercici, quan evita pets familiars, quan té sentiments de culpa per haver menjat, quan s'autoimposa dietes restrictives, entre altres. Totes aquestes conductes exposades anteriorment comporten principalment la pèrdua de pes, estats emocionals prolongats de tristor, d'ansietat i d'irritabilitat. A més, les professionals es van informar que la majoria de vegades són les famílies les que prenen la iniciativa d'acompanyar el fill o filla a un professional, ja que és molt freqüent que el jove que pateix un trastorn de conducta alimentària no tingui consciència de la malaltia. És per això que en el procés de recuperació és molt important la implicació de tota la família en funció del seu rol. Durant la cinquena sessió, amb el Nil vam fer la verificació del reglament de règim intern, on havíem de dir si ens semblava verídic allò que vam debatre durant les darreres sessions. Seguidament, vam fer una activitat sobre quatre casos concrets on havíem de buscar solucions pel que fa a nivell municipal, social, escolar i en l'àmbit familiar. El primer cas tractava d'un estudiant de tercer ESO fascinat pel món de l'esport. Així doncs, va començar una vida saludable, perquè es volia dedicar a alguna cosa relacionada amb l'esport. A partir d'aquí, el noi va començar a ingerir només verdures, proteïnes i fruites. Cada cop més restringia més la seva alimentació i anava molt al gimnàs. Vam decidir les següents actuacions: limitar el contingut a les xarxes, estar pendent del que menja, fer xerrades informatives, donar informació al gimnàs, preparar el menjar conjuntament, que la família vagi amb ell al gimnàs algunes vegades. El segon cas tractava d'un adolescent que feia anys que estava preocupada pel seu pes i la seva imatge corporal. Menjava molt ràpid i en excés i posteriorment es provocava el vòmit. La seva amiga estava preocupada perquè en alguna ocasió fins i tot es va marejar a classe i va caure. Les aportacions que han fet són les que exposarem a continuació. Controlar el temps que s'està al lavabo, vigilar què menja, controlar els diners que hi ha a casa, anar al psicòleg, controlar l'ús de les xarxes socials i el temps que s'hi destina, treure miralls i bàscules a casa, integrar-se amb el grup d'amics, formació i informació a la família, que la tutora i o el tutor avisi el claustre de la situació, no deixar-la sola després de dinar. El tercer cas va ser sobre un estudiant de quart d'ESO que és de petita, patia assetjament escolar pel seu aspecte físic.
Es tractava d'una noia amb baixa autoestima i poc sociable, i arran d'allò va començar el seu absentisme escolar. Del seu entorn familiar, ningú li prestava l'atenció adequada. Les nostres consideracions van ser les següents. Establir un protocol anti-bullying, conscienciar els amics i les amigues, tenir una conversació amb la família, que es senti escoltada i acompanyada, anar a teràpia familiar, oferir formació al professorat. El quart cas era sobre una influencer de 18 anys que des de petita treballava com a model. Per a ella, tenir cura del seu cos era imprescindible, ja que considera que per tenir seguidors i seguidores s'ha de mantenir en la mateixa línia. Per aquests motius, limita la seva ingesta d'aliments mitjançant dietes restrictives o desayunis. A més, realitzava exercici físic de manera diària. Les ajudes que nosaltres considerem van ser les següents. Posa un límit de temps destinat a les xarxes socials per no tenir aquesta pressió. Sortir amb els amics i les amigues i distreure's per no estar tan pendent de la pantalla. Contactar amb algun influencer del món de les xarxes socials que no tingui un cos ideal per visualitzar que no tothom ha de tenir un cos perfecte. No sobrecargar a la seva filla ni donar-li una pressió innecessària. Pel que fa a la darrera sessió, vam portar a terme un joc de rol abordant els quatre temes que hem estat tractant durant aquest Consell: l'entorn social, l'entorn familiar, l'entorn escolar i a escala municipal. Així doncs, es va crear quatre grups on havíem d'escollir un trastorn i una d'aquestes quatre vessants. Se'ns va demanar recrear una situació i plantejar diferents solucions. Finalment, ho vam exposar tot, interpretant-ho davant els companys i companyes. A continuació, us expliquen què vam pensar per poder gestionar aquelles situacions. 1. Proposem a nivell familiar. Comptar amb informació especialitzada de nutricionistes. Controlar els àpats. Mantenint-nos dins l'àmbit familiar, conscienciar els fills i filles que l'única manera de poder-los ajudar és mitjançant la comunicació. 2. En l'àmbit escolar, oferir esmorzar en cas de que el llenci i controlar que en tot moment se'l menja. Conscienciar els companys i a les companyes i el claustre del professorat. Mantenint-nos dins de l'àmbit escolar, fer tutories tractant aquest tema. 3. A escala social, informar a les famílies en cas que hi hagi una sospita. Mantenint-nos a nivell social, evitar comentaris ofensius. Crear un telèfon per consultar què es pot fer davant aquestes situacions. Poder comunicar els problemes de manera anònima en algun espai. En l'àmbit municipal, crear un grup de suport per poder parlar amb especialistes. Teràpies psicològiques gratuïtes. Finalment, volem fer esmet que la web Consell d'Adolescents SPM fem un resum de cadascuna de les trobades realitzades. És una manera que els companys i les companyes que no poden venir es puguin assabentar del que hem fet. Les famílies també poden saber que hem estat treballant. Us conviden a donar-li un cop d'ull. Volem destacar que els representants d'aquest Consell han sabut crear un clima de confiança i respecte entre nosaltres, on tothom que ha volgut ha pogut expressar-se sense sentir-se jutjat o jutjada. No volem acabar sense agrair a la Gisela Humet la creació del logo que a partir d'ara representarà el Consell d'Adolescents de Santa Perpètua de Mogoda. Per últim, agrair a l'Ajuntament que hagi creat aquest espai per nosaltres, el Consell Municipal d'Adolescents, el qual és un espai de trobada molt necessari perquè ens doneu l'oportunitat d'expressar-nos, opinar i poder fer una proposta de canvi en aquest món. I això és tot. Desitgem que les propostes presentades puguin resultar d'utilitat a altres joves, als centres educatius, a les famílies i a l'Ajuntament. Estem satisfets de poder posar el nostre granet de sorra per tal de combatre un tema de tanta importància i interès com són els trastorns alimentaris. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a una altra.
Biel, Agnès, Arnau, Carlota, Pol, moltíssimes felicitats per aquest magnífic treball que heu fet al costat dels vostres companys i companyes. Us felicito per la vostra tranquil·litat i per aquesta bona expressió amb el que ens heu transmès tot aquest seguit de conceptes que heu estat treballant durant tant de temps. Enhorabona i moltes felicitats. I ara tenen la paraula els representants dels grups municipals de l'Ajuntament, que també són membres del Consell d'Adolescents Municipal. En primer lloc té la paraula el senyor Suárez del grup de Ciutadans. Endavant. Gràcies, senyora alcaldessa. Buenas tardes a las personas aquí presentes, profesores, padres, amigos, compañeros y a las personas que nos escuchan por los diferentes medios. He escuchado la exposición de los alumnos que han trabajado en este consell. La verdad es que me he quedado sorprendido muy gratamente. Habéis realizado, y esa es la felicitación de mi grupo, un trabajo creo que bastante completo, y habéis cogido un problema latente entre la juventud que desgraciadamente sea de los problemas que más al día tenemos en nuestra sociedad, junto con los problemas mentales. Es un tema muy importante en el que muchas personas lo hemos tenido que pasar en familiares y personas allegadas, y os aseguro que la importancia que tiene es capital y que el trabajo que os queda ahora, que sería, por ejemplo, tanto a vosotros como a los papás y como a los profesores, de estar vigilantes ante estas conductas que habéis comentado, estos malos hábitos o sospechas que puedan levantar de cualquier compañero o compañera, sería muy importante para esa persona, porque atajar a tiempo estas cosas es lo más importante para conseguir no caer en unos hábitos enfermizos que en algunos casos, creerlo, pueden costarle hasta la vida al ser humano. He escuchado a uno de los ponentes, creo que al Arnau, comentar que agradecía al Ayuntamiento que os hayamos dado la herramienta para poder formar este consell y para poder trabajar en ello. Por un lado estoy de acuerdo, pero por otro lado creo que no puede ser de otra manera. Y estoy seguro que todos mis compañeros, con la alcaldesa al frente, hemos entendido que estos temas son tan importantes y que no podemos de otra manera que vosotros, que sois los que lo podéis participar, seáis los primeros en implicaros, en entenderlo y en intentar buscar posibles soluciones y, sobre todo, daros cuenta de la importancia que tienen estos trastornos que, como ya habéis expresado, hay muchos y de diferentes índoles. Nada más que decir, solamente que volver a reiterar mi felicitación para vosotros que estáis aquí haciéndolo visible y para el trabajo que sin duda ha habido detrás por parte de los demás compañeros, educadores, profesores, personal especializado. En fin, nada más que decir que felicidades a todos. Gràcies, regidor. Té la paraula el senyor Antonio Gea del Partit dels Socialistes. Endavant, regidor. Sí, gràcies, alcaldessa. Faré una petita prèvia i comentar que l'Ajuntament de Santa Perpètua sempre ha cregut en la participació ciutadana i molt especialment també la participació infantil. Des de l'any 2001 que es va constituir el Consell Infantil Municipal, ja fa 22 anys, el qual han passat molts nens i nenes per aquest consell i per aquest ajuntament, i que també ha obtingut bastants mencions, premis i consideracions per part de la Federació de Municipis de Catalunya i també per la Diputació de Barcelona en el seu banc de bones pràctiques. Espero i desitjo també que el Consell d'Adolescents tingui la mateixa importància i el desitjo una llarga vida. I ja entrant en matèria, doncs us felicito enormement per l'excel·lent treball que heu fet en relació a aquest tema, que malauradament segueix sent de tanta actualitat. Teniu raó, es tracta d'un tema encara preocupant, molt preocupant. La creença que totes les persones que veiem a les xarxes socials, als anuncis, a les sèries de televisió, són físicament perfectes, ens fa mal, ens fa molt de mal. Són models referents als quals ens volem assemblar. I no només us passa a vosaltres, també als adults ens passa, però la gran majoria hem après a estimar el nostre cos i veure'l tal com és. Totes i tots rebem pressions sobre el nostre cos i la mirada que els altres fan sobre la nostra imatge. És per nosaltres molt important i nosaltres sempre volem agradar
i tots i totes volents que ens estimin. Però hem d'aprendre que l'estima no passa únicament per la nostra imatge, per el nostre cos, per si som més alts o més baixos. Tothom té moltes altres qualitats, a part de les físiques, que ens fan ser valuosos per nosaltres mateixos i també per altres. Simpàtics, riallers, emprenedors, tossuts, pacients, honestos, respectuosos, lleials, positius, amables, solidaris, col·laboradors, empàtics, optimistes, imaginatius, valents, generosos, creatius, sincers, àgils, amb sentit de l'humor, forts, sensibles, bondadosos, eloqüents. Són totes aquestes algunes de les qualitats d'una llarga llista, més llarga que la que acabo d'anomenar, per les quals les altres persones ens estimen i no tenen a veure res amb el nostre físic. Des de l'Ajuntament us hem escoltat i donarem suport a les vostres propostes. I recordeu que, en primer lloc, som nosaltres els que ens hem d'estimar a nosaltres mateixos. Hem de treballar per tenir una bona autoestima i afavorir una imatge corporal positiva, el sentit crític respecte al que la publicitat i els mitjans de comunicació volen, així com entendre que la diversitat corporal és un fet i que, per tant, tothom és diferent. Reitero la meva felicitació per la bona feina que heu fet. Sempre és un plaer escoltar les vostres propostes, fruit d'un laboriós treball, i moltes gràcies. I a part, també, com ho he dit, d'agrair a l'Ajuntament la creació d'aquest Consell, també hem d'agrair, perquè no pot ser d'una altra manera, com a impulsors i promotors del Consell d'Adolescents, a la Jara i al Jordi, que van ser capaços de convèncer i fer entendre la necessitat tant a l'alcaldessa com al regidor. Moltes gràcies a totes i a tots. Moltes gràcies, regidor. I té la paraula la senyora Montserrat Vinyallonga, del grup Republicà. Endavant, regidora. Bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, volia felicitar-vos a vosaltres cinc, com a portaveus del Consell. Ens heu explicat que el Consell el formeu una trentena de joves, d'adolescents, de nois i noies de Santa Perpètua, que heu estat treballant tot aquest temps. De les coses que ens heu explicat, us puc dir que molt interessants. Molts de nosaltres els coneixem, els TCAs. Molts ens quedem, per això, amb els tres més coneguts, i vosaltres ens heu fet veure que hi ha molt més enllà de l'anorèxia, de la bulímia i de l'autofartament. O sigui, ens ha agradat molt això, la informació. Com diem sempre, la informació és poder. Conèixer els problemes de la societat és la primera pedra per posar-hi la solució. Parlar-ne, no tenir-los amagats, també és una bona manera de trobar-hi solucions. Vosaltres, en el vostre treball, als últims punts, ens heu dit clares solucions que es poden aportar des dels amics, des de l'escola, des de la família, des de la societat, des de l'Ajuntament. Jo també diria que nosaltres des de l'Ajuntament tenim la feina de demanar-li a la Generalitat i a l'Estat molts més recursos que els joves i les joves i les persones en general que pateixen un trastorn tinguin el suport psicològic que es necessita en un principi, i si es necessités ingrés, doncs que tinguin la possibilitat d'ingressar-se. Sabem que a partir de la pandèmia, tot i que els trastorns alimentaris han pujat molt en les tres últimes dècades, després de la pandèmia hi ha hagut un pic importantíssim, i això no ha anat acompanyat d'una pujada dels serveis d'atenció a les persones que pateixen aquests trastorns. A part d'això en concret, vull assenyalar dues de les coses que ens heu dit que m'han agradat molt. Una és, la Carlota ens ha explicat que a una de les reunions veu definir per què serveix el Consell. I això m'ha agradat molt, perquè el Consell d'Adolescents Municipal és un consell que s'ha creat aquesta legislatura, aquests 4 anys que hem treballat nosaltres
per petició, ja ho heu dit, del Jordi i la Jara, i també de seguida que ens ho van venir a dir a tots els partits, i al regidor i a l'alcaldessa, tothom hi vam estar d'acord amb crear-lo i el vam veure necessari. Però que vosaltres sapigueu clarament per què serveix aquest Consell és una cosa que permeteu-me dir-me que m'emociona, perquè és molt important que tothom sàpiga que la política, que la vida del nostre municipi es fa entre tots. I vosaltres sou tan importants per Santa Perpètua, els adolescents sou els adults del futur, que és molt important que vosaltres participeu de manera activa. Vosaltres sou els primers que sabeu els vostres problemes i moltes vegades sabeu o sabeu què demanar per solucionar-ho. I això és el que fa el Consell, intentant donar veu en aquest difícil món o fins i tot estigmatitzat molt de l'adolescent, no? Que moltes vegades tothom diem perquè és adolescent. L'adolescència és una etapa convulsa però molt, molt enèrgica i molt viva. Estan passant moltes coses per vosaltres i us esteu fent com a persones i teniu un gran avantatge, que és els companys. És molt important, vosaltres ho heu dit, l'autoestima, és molt important que una persona no se senti sol, no se senti despreciat. O sigui, l'any passat també es veu parlar del bullying, és molt important ser bons companys amb els amics, no deixar sol aquella persona que ho necessita, saber avisar els adults d'aquella necessitat. Us felicito per la feina feta i us animo a seguir participant a la vida activa del municipi. Moltes gràcies per tots, nois i noies. Moltes gràcies, regidora. I finalment té la paraula el senyor Adelino Macías, de Santa Perpètua en Comú. Endavant, regidor. Gràcies, alcaldessa. Intentaré parlar només un minut, 30 segons, perquè jo crec que aquí l'important és el que ens heu dit vosaltres. I, si em permeteu, aprofitaré les vostres paraules per acabar la meva intervenció. Jo també vaig ser membre d'un consell d'adolescents i de joves i no havia tingut l'oportunitat en els meus anys com a membre de Consell de participar a un plenari. Al poble on jo vaig ser membre no es produïa aquest event, el qual encara és per mi més enriquidor. I permeteu només una coseta petita abans d'aprofitar-me de tota la informació de les 6 trobades que he llegit al vostre blog. Aquest és l'últim plenari de la legislatura 2019-2023, l'últim plenari d'aquests 4 anys, amb el qual encara és molt especial, molt més especial. El cas de la Laura, una influencer de 18 anys que des de ben petita treballava com a model de revista, a mesura que es donava a conèixer a diverses campanyes publicitàries la trucaven perquè treballés per ells. Actualment és un adolescent que compta amb 2 milions de seguidors a les xarxes socials i a Instagram. Per ella, tenir cura del seu cos és imprescindible en el seu dia a dia, ja que en tenir aquesta quantitat considerable de seguidors considera important tenir un molt bon aspecte físic. I per això limita la seva ingesta alimentària mitjançant dietes restrictives dejunis que s'excedeixen al temps i realitza exercici de manera diària i contundent. Així mateix, viu en una situació de constant estrès i sobretot de por intensa a guanyar pes, el qual probablement provocaria una disminució de seguidors i crítiques negatives per aquest aspecte pel seu nou aspecte corporal. Aquest és el cas que m'ha impactat més. Les xarxes socials són el nostre dia a dia, una capacitat d'influència enorme i, efectivament, encara que nosaltres com a regidors us hem explicat el que considerem, la vostra feina és enormement enriquidora i, efectivament, ens ha de permetre fer la feina que toca, que és que nosaltres treballem per intentar millorar la qualitat de vida de les persones i per millorar la qualitat de vida de les persones cal prendre accions. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidors i regidora. I un cop finalitzades les intervencions dels membres d'aquest Consell d'Adolescents Municipal, només em resta felicitar a totes les persones que l'han fet possible,
tant la celebració del Consell com el magnífic treball que heu realitzat durant aquests darrers mesos i que fa just un moment ens heu explicat. Us vull felicitar perquè heu fet molta feina i molt ben feta. Us heu informat i heu fet recerca sobre aquestes malalties que veieu de tan a prop. Heu fet un bon llistat de reflexions i propostes per millorar l'atenció a les persones que pateixen algun tipus de trastorn alimentari i que afecta la seva salut. Del vostre treball es desprèn que aquest és un repte del conjunt de la societat, que ha de treballar unida per lluitar contra els trastorns alimentaris. Cal informació, pedagogia, establir confiances i oferir els recursos i els serveis necessaris per atendre aquests adolescents que pateixen aquestes malalties. Ho hem de fer als centres educatius, a les famílies, entre les amistats, en els mitjans de comunicació i en el conjunt de la societat. Estic convençuda que la vostra influència es notarà. Crec que amb aquesta experiència del Consell d'Adolescents Municipals podreu entendre millor què fan els regidors, regidores, alcalde o alcaldessa. Perquè, en certa manera, això és el que heu fet vosaltres. És una part de la feina dels càrrecs públics. Heu pensat, us heu informat, heu parlat amb la gent, heu discutit, heu acordat i, finalment, heu votat per decidir. Podeu estar convençuts i convençudes que prenem bona nota de les propostes que ens heu fet arribar. Vull felicitar també i agrair la col·laboració al professorat dels centres educatius, a les professionals del CAP, al personal de la Unitat d'Educació de l'Ajuntament de Santa Perpètua, a la Unitat de Joventut i també a la Unitat de Comunicació que s'encarrega de que tota la ciutat avui s'assabenti del que estem parlant. I, evidentment, en Jordi Alajara, aquestes dues persones insistents i persistents que ha fet que avui puguem celebrar una vegada més aquest Consell Municipal d'Adolescents. Moltes gràcies a tots i a totes vosaltres per la vostra participació. Us heu esforçat, heu fet un bon treball i no tingueu cap dubte que el que heu fet és contribuir a un futur millor per a tothom. Per tant, nois i noies, enhorabona i moltes felicitats. Gràcies per aquesta magnífica exposició. El ple del Consell Adolescent ha presentat aquesta tarda la seva feina durant aquest curs al voltant dels trastorns alimentaris. Representant de les escoles Tabor, Sagrada Família, dels instituts Rovira Fors, Estela Ibèrica i de l'Institut Escoles Antiga han posat de manifest les necessitats que tenen els joves adolescents vers els trastorns alimentaris. Crear grups de suport on parlar amb especialistes o disposar de teràpies gratuïtes amb psicòlegs són algunes de les propostes que els adolescents han fet a l'Ajuntament. Per l'àmbit social, els joves adolescents han considerat que evitar comentaris ofensius, crear un telèfon de consultes o mantenir l'anonimat a l'hora de comunicar problemes poden ser útils per tractar i evitar els trastorns alimentaris. Els portaveus dels grups municipals han celebrat i aplaudit les propostes dels joves adolescents i han posat en valor tota la feina feta, emplaçant-se a donar suport a les propostes plantejades. Per la seva part, l'alcaldessa de Santa Perpètua, Isabel García, els ha donat també l'enhorabona per les propostes fetes i ha destacat el repte que suposa la lluita contra aquestes malalties. Tot el que ha donat de si la sessió plenari del Consell d'Adolescents. Podreu sentir-ho en les edicions de demà divendres als diferents espais informatius de Ràdio Santa Perpètua i també a l'edició digital de l'informatiu. Tornem la connexió als estudis de Ràdio Santa Perpètua.